Vols experimentar el goig inesgotable del donant alegre? Permet amb l'ajuda de Déu compartir amb tu 3 claus per viure com un donant alegre. En ocasions, davant de situacions catastròfiques, la societat es volca amb les desgràcies humanes. Quan veiem notícies d'accidents, inundacions, guerres i tragèdies, sovint descobrim la mà de Déu actuant a través de cors disposats a ajudar al proïsme. Però, i en el dia a dia? I en allò quotidià? Com puc ajudar qui ho necessita quan no hi ha titulars ni emergències? La primera clau és un cor disposat. Per donar, el primer pas és voler donar. Pots tenir moltes coses i tanmateix no tenir un cor disposat a donar amb generositat. Si aquestes paraules ressonen dins teu, és perquè vas pel bon camí. Buscar el com ja és per si sol un pas d'obediència i de sensibilitat espiritual. La segona clau és: què donem? Si el teu desig és donar diners perquè Déu t'ha beneït econòmicament, glòria a Déu. Busca on invertir-los i dona amb generositat. I si no tens diners, però si hi ha altres recursos, com el temps, que és or, ofereix-los sense por. Moltes persones necessiten el teu temps per ser ajudades, per ser escoltades o simplement per no sentir-se soles. La tercera clau és: on donem? Al teu voltant hi ha infinites oportunitats. No cal esperar que passi una desgràcia per ajudar. Observa amb atenció. Déu et mostrarà on ell ja està actuant, perquè amb allò que posi el teu cor, tu també puguis donar. Dona sense esperar res a canvi. Dona sense mesura. Dona sense interessos amagats. Dona amb un cor disposat i ple d'amor. Estimar qui és digne és just. Estimar qui no és digne és una benedicció. Però no només donem recursos valuosos. També podem donar perdó. El perdó que demanem i el perdó que oferim és restaurador i sanador. Entre les qualitats d'un donant alegre, el perdó ocupa un lloc essencial. La qualitat més bella del donant alegre és que ho fa tot amb goig, amb alegria, sabent que el propòsit al qual serveix és més gran que qualsevol cosa que ell pugui oferir. Cors transformats en un sol anhel, servir al Déu de l'univers, en allò petit i en allò més gran. Recorda sempre, si el teu temps és or, qui creus que és el propietari de l'or? Que tot el que fem sigui per lloar amb les nostres vides l'únic Déu veritable. Ser un donant implica donar-ho tot, sense reservar-nos res, perquè el Déu que veu en allò secret recompensarà en públic. I ara, la pregunta final, la més important. Creus a Déu? Que tinguis un dia molt beneït.